bona tarda. Seguim a la setmana del vi català a televisió i ja estem a punt d'acabar, és l'última secció. El vi català és rock and roll. En aquesta secció unirem vi i altres disciplines culturals. I dic altres perquè el vi també és cultura. I avui parlarem d'etiquetes de vi i com es dissenyen. I per fer-ho ens acompanyen 3 artistes, amb els quals no només parlarem una miqueta del procés de dissenyar les etiquetes, sinó que, a més, els farem jugar al joc del Jo Mai Mai. Si us sembla bé, comencem presentant-los i començarem tot el debat. Hola, bona tarda. Bona tarda, Òscar Medina. Si et sembla bé, comencem amb tu. Em sembla bé. Perfecte. Ell és de l'estudi Medina Òscar i una de les coses, Òscar, que ens ha cridat més l'atenció és que tu et descrius com un expressionista visual. I m'agradaria que ens expliquessis què vol dir això. Bueno, cansat una miqueta d'haver-me d'etiquetar entre quin àmbit estava treballant, si era artista o si era il·lustrador o si era dibuixant, el que fos, doncs vaig trobar que existia un concepte amb el que definir-me que unís una miqueta el nexe que més em defineix, no? Que al final és expressar-me de forma visual, ja sigui fent disseny, fent il·lustració, pintant, etc. Llavors és aquesta la definició. De fet, no només has fet etiquetes de vi, sinó que has fet els action painting, que són murals en els quals dibuixaves un paisatge vitivinícola en directe a fires de vins. Vull dir que ja una mica engloba això que ens estàs dient. De fet, entre etiquetes de vi o fer un mural, amb què et quedes? Amb tot. No em vull etiquetar. Molt bona. De moment ara, clar, les fires, quan tornem a reprendre, doncs ja ens agradarà que puguem tornar a veure en acció. I a nivell d'etiquetes de vi, quina etiqueta has dissenyat? Doncs ara l'última que vaig fer va ser la de Més que paraules, que era el conjunt de 4 vins, blanc, negre, rosat i un vi dolç. Molt bé, després seguirem parlant, acabo de presentar a la resta de convidats. Molt bé, bona tarda, Eduard Duch. Què tal? Bona tarda, a l'estudi Atipus, com estàs? Com va tot? Quina il·lusió tornar-te a veure't, encara que sigui d'aquesta manera, però bueno. Igualment. M'agradaria una mica que ens expliquessis com els inicis d'Atipus, com va néixer i d'on ve el nom. A veure, néixer, de fet neix una mica per aquest interès, jo crec que és algo que fins i tot estem treballant ara, no? Aquestes ganes de voler fer una mica les coses com pel teu compte, sense els condicionants a vegades d'un departament de màrqueting o d'un d'aquests jefes una mica que són una mica porucs o així, saps? Aquesta idea d'intentar anar una mica més enllà dels projectes, de fer les coses potser una mica amb una altra voluntat, no? De la mà del client, de provar, d'experimentar, no? I llavors jo crec que potser una mica ingenuament en aquell moment ens va semblar que muntar un estudi propi ens podia portar això, no? Podíem aconseguir treballar d'aquesta manera. En els inicis, evidentment, no era pas així, més aviat al contrari, però jo crec que mica en mica sí que hem anat posicionant-nos aquí, d'intentar fer les coses, de portar tots els projectes una mica més enllà, de treure'ls el màxim de suc. Molt bé, després parlarem una miqueta de les etiquetes que heu fet i, sí, tots els que ens aventurem en empreses de ser, anem a ser autònoms, després porta una mica de feina. Molt bé, el Fabián Vázquez. El Fabián és d'Uruguai, però ha viatjat per tot el món, ha viscut en moltes ciutats. De fet, haig de dir que és d'aquells currículums que quan llegeixes et fa molta ràbia perquè t'agradaria ser ell. I la meva pregunta és, com vas arribar a Barcelona? I com va anar que muntessis... Ell és de l'estudi Tolkien. Com és que vas muntar Tolkien? Com va anar? Una mica la meva trajectòria va començar quan era molt, molt petita. Els meus pares van sortir des d'Uruguai quan tenia 4 anys per fer un viatge a tota Sud-amèrica i amb motxilla, nosaltres en la motxilla, i els meus pares en una maleta que s'havien fet ells mateixos per anar en autobús de peu. I vaig anar per tota Sud-amèrica, Xile, Paraguai, Bolívia, Equador. Es van quedar sense pasta a Colòmbia. El meu pare va muntar una empresa
de productes per a l'automòbil i va fer molta pasta, li va sortir bé i vam tornar a Uruguai. Des d'Uruguai, sempre amb l'idea de venir cap a Europa, sempre estava molt obsessionat. Bueno, a Sud-amèrica sempre volem venir cap a Europa i vam tornar cap a Uruguai, després Brasil, des de Brasil van tornar a Espanya, França, Itàlia. Es van quedar sense pasta a Itàlia, vam estar 7 anys a Itàlia i des d'Itàlia vam anar cap als Estats Units i en aquell moment nosaltres, jo i la meva germana, no volíem estar allà, ens sentíem molt malament i vam decidir tornar cap a Europa i cap a Europa va ser Barcelona perquè per els meus pares Barcelona era una mica la ciutat més moderna que hi havia a Espanya. Bueno, era el més modern. Quan venies des d'Itàlia i passaves per Espanya, és que Barcelona era una altra cosa. Que Barcelona és esto o Messi, que és l'altre. Era increïble. Jo recordo les Rambles, era una cosa que no havia vist mai a Itàlia en ningun lloc. No? Era al·lucinant. No? I bueno, vam venir cap aquí, vam muntar 3 restaurants i després ells van decidir marxar cap a Costa Rica, es van quedar allà. I jo em vaig quedar aquí i vaig conèixer la meva dona al Palau, Robert, i això és molt... Que guai. És molt important. I m'he quedat aquí, he format la meva vida una mica aquí a Barcelona. L'estudi de disseny va començar després de... Mentre treballava amb els pares, al restaurant vaig decidir que volia fer una cosa artística, arquitectura, disseny. Era l'època dels 90 de Barcelona, era una explosió de dissenys, de bars amb cadires rares, amb mariscal a tope. Va ser increïble aquella època. I jo volia muntar un estudi i, de fet, abans d'acabar l'escola ja havia muntat amb 3 amigues un estudi de disseny gràfic. Després vaig treballar per a altres dissenyadors, com l'Enric Jardí, com Albert Vallverdú, que eren dissenyadors de tipografies. I després, quan va néixer el meu fill, vaig decidir muntar el meu estudi, que era una mica també el meu fill, i té la mateixa edat que l'empresa. Fabián, que tenim l'estoneta que tenim, si no, ja sé, tu ho estàs fent perquè no vols arribar al xo mai, però ja arribarem. O sigui, aquest és l'objectiu. Volem fer-vos les preguntes picantones de la nit. Doncs sí, gràcies als 3, les històries. Ara anirem desvetllant una miqueta més. Ara us començo a fer preguntes una miqueta que aneu responent, us vaig donant el torn de paraula a cadascú de vosaltres, però que m'agradaria que responguéssiu tots 3. Començo, la primera. Quan veu tant estudiar la carrera de disseny com quan veu començar els vostres projectes, ja us va cridar l'atenció fer etiquetes de vi o és una cosa que va venir després i en quin moment? Òscar? Jo crec que hi ha com un cert fetichisme amb el que són les ampolles de vi o ampolles d'oli o tot el que és el packaging una mica en línia que sigui líquid. No sé dir-te, no he pensat mai el per què, o sigui, hi ha una raó darrere, però, ostres, sí, de sempre fotre alguna cosa a l'ampolla m'ha cridat moltíssim l'atenció. Sempre, sempre. Vale, moltes gràcies. I tu què penses, Eduard? En el nostre cas, jo et diria que no coneixíem res del món del vi. O sigui, quan vam començar a treballar com a dissenyadors, però sí que és veritat que era un moment que estaven començant a passar coses en el món del vi. I crec que això ens va despertar una mica la curiositat i a partir d'aquí jo diria que potser de la mà no perquè el coneguéssim, sinó que coneixíem la seva feina del Xavier Bas. D'alguna manera sí que jo crec que va fer una feina d'obrir una gran porta, com si fos no sé, com si de sobte ens obrís una porta a una sala de ball i ens digués vinga, va, passeu tots i passeu-vos bé. D'alguna manera era un moment que estaven passant coses interessants en aquest món i llavors per aquí et vas ficant, intentes buscar, en el nostre cas, algun client que ens pogués aportar aquest tipus de feines i així. I bé, quan ja hi ets dins, és un món que enganxa. No sé si és
no crec que no és ben bé l'alcohol, però té alguna cosa que sí, podríem dir que embriaga, no? És la passió que hi ha darrere i la història que hi ha darrere d'un vi. És que al final hi ha tanta cosa per explicar que al final vosaltres ho heu de traslladar en un disseny i això, sens dubte, ha de ser un repte i que el vi mola molt. Vull dir, és que ens dediquem a això. Aquí estem tots, enganxadíssims. I una mica, quan va ser això? Quina època tu creus que sí que notes aquest canvi en el sector del vi en el qual se li comença a donar més importància a les etiquetes? Potser a començaments del tipus 2000 o així. Tampoc ara no et sabria ficar... Sí, no et sabria ficar dates, però sí, són aquests 15-20 anys que de cop i volta hi ha aquest canvi, no? De cop i volta es comencen a fer coses noves, ja sigui potser per necessitat propi del mercat, no? De dir, ens hem d'obrir nous mercats i la manera que tenim de fer-ho és sobresortint, és ser diferents, és que es parli de nosaltres, no? Llavors jo crec que hi ha una voluntat, jo crec que per part dels cellers també hi ha aquesta predisposició de dir, val, us deixem fer perquè necessitem entrar i nosaltres no sabem com fer-ho, no? I de cop i volta, potser a través del disseny, potser a través d'aquestes etiquetes, no? Que d'alguna manera aquí a Catalunya i a Espanya en general hem treballat les etiquetes d'una altra manera, molt diferent de la que es pot treballar a França o que es pot treballar a Itàlia, i de cop i volta això ha obert algunes portes. I suposo que els cellers conscients que aquesta era potser una manera d'entrar a mercats, d'alguna manera ens van deixar més llibertat als dissenyadors. Quin vertigen, no? Tota la importància que arribeu a tenir. Vull dir, penseu-ho quan esteu dissenyant. Està en les vostres mans que el consum del vi català, les ventes augmentin. Fabián... Quan jo vaig tenir la inquietud, haig de dir que ja hi havia molta feina feta i molts referents, com la feina que, òbviament, ha servit de referència que han fet molts d'ells. La veritat és que heu fet molt bona feina tots. Fabián, una miqueta, tu quan vas començar Talking ja et cridava l'atenció el tema del vi? Va venir una miqueta després? Bueno, és que jo vaig començar l'estudi perquè havia guanyat un concurs de l'etiqueta de Ferrer Bouvet i per mi és l'inici de tot, no? És una mica l'inici de la meva aventura i tinc aquesta connexió amb... En el fons, una etiqueta és un petit llibre gràfic, no? En pocs centímetres pots resumir tota una història, no? Tota una història de la gent que treballa. Bueno, és molt maco, això, com idea, no? En un trosset petit de paper que hi ha tantes coses, no? Abans, quan jo estudiava, el projecte de final de carrera era dissenyar un doble LP de vinilo, molt xulo, però que ara... Això era que tothom... Tot torna. Jo vaig veure... Tant de bo tornés. El primer disc dels Rolling Stones, de Sticky Fingers, i jo vaig pensar, vull ser dissenyador gràfic, un disc en una bragueta, no? Era superxulo, no? Això, bueno, jo tinc tatuat el logo dels Rollings a la meva cama, perquè això era una mica el disseny gràfic, no? I a més el vi, que és una cosa que ara és molt instagrameable, vull dir que a més us deveu veure les vostres etiquetes per les xarxes quan bullen de gent que vol compartir els vins que veu, que això també és molt xulo. Molt ràpid, això és una speed pregunta amb una speed resposta. Quina paraula us ve al cap quan us dic vi català? Òscar. Rigorositat, comunitat. Molt bé. Eduard. Patrimoni, potser? Perdona? Però patrimoni. Vale, molt bé. Però patrimoni entès com un llegat, com una cosa que has de cuidar. És com una responsabilitat d'alguna manera que tens. M'agrada molt. Molt bé. Fabián? Per mi és excel·lència. Jo crec que aquí hi ha molta bona feina. Ostres, m'ha encantat la combinació dels tres. És la definició perfecta del que som. Molt bé, moltes gràcies. També descriu molt cadascú de vosaltres i com dissenyeu. Molt bé. Doncs, si us sembla, anem a jugar al joc del Joc Mai Mai. En què consisteix? Jo us faré una pregunta i aleshores, si heu comès aquest crim vitivinícola, heu d'aixecar el braç. Ho heu de fer alhora perquè no us podeu copiar els uns als altres. Així que vaig cap allà. Jo mai he dissenyat una etiqueta sense haver begut el vi abans.
Vale, molt bé. A veure, tu, Fabián, ja tens la copa preparada. Molt bé, si els altres. Segona. Jo no m'ha donat temps. Jo mai he dissenyat una etiqueta de vi servint-me, o sigui, mentre estàveu dissenyant, que us heu servit alguna copeta de vi, qui diu una, diu dues. O sigui, heu dissenyat bevent vi. Home. Vale. Bueno, al final, també quan escric articles, és un bon... Després ho podrem matisar i tot això. Després podrem explicar, no? Sí, clar, ara ho expliqueu cada cosa. Res, no ens està veient ningú, després, Eduard, això. Per aquí sembla que estiguem... Això queda gravat. I l'última de totes, jo mai hagués desitjat haver dissenyat alguna etiqueta de vi que ha dissenyat un altre dissenyador. És alguna que dius, quina ràbia, m'hagués encantat dissenyar aquella etiqueta de vi. Molt bé. Bueno, o sigui que els tres heu comès tots els crims, almenys heu estat en companyia. Expliqueu-vos, Eduard, que tu deies, desenvolupes jo mai. No, perquè el que comentaves de no haver provat el vi, que segons com dius, ostres, no has provat el producte abans de dissenyar-lo, però d'alguna manera la nostra feina, de fet, no tens perquè ser un expert de... O sigui, la nostra feina, d'alguna manera, almenys com jo l'entenc, respon a un encàrrec. O sigui, no és jo provo el vi i com a artista, que podria ser, no dic que no podria ser, que pugui ser una vessant, però vull dir, no és allò de dir provo aquest vi i el que em transmet a mi ho pinto en una etiqueta, no. O sigui, hi ha un treball al darrere. O sigui, jo el que vull amb les etiquetes és representar quelcom que m'ha demanat l'enòleg o el celler o el que sigui. O sigui, és un treball conjunt que faig amb ell. No és una representació del que jo pensi, del que jo senti, sinó que és una mica el que el client m'ha demanat que vol que transmeti. Que això ho fem d'una manera, si vols, artística, sí, però que no soc... Almenys nosaltres, a l'estudi o jo, no em considero com un artista, saps, en aquest sentit? Llavors... En aquest aspecte, perdó, Edu, vull dir que ja fem prou feina en intentar vehicular valors o conceptes com, a més, convertir-nos en catalitzadors o traductors de sabors, no? Que, òbviament, sí que pots extreure conceptes, però que l'enòleg ho fa molt bé, ja. Sí, això no vol dir que no el provis, que, evidentment, quan més coneixes d'un tema, doncs més fàcil també és fer depèn de què, i el fet que et dediquis a fer vins és evident que si tu tens un bagatge, si coneixes i tal, també hi ha moltes coses que són més fàcils. I pot ser que tu provis aquell vi i estiguis en desacord amb el que et diu l'enòleg, amb el que et diu el client, i llavors ho puguis posar en debat. Però, en tot cas, el que he de fer és expressar el que s'ha volgut expressar en aquell vi. De fet, teniu molta sensibilitat. Bueno, jo he tastat vi amb els tres i és veritat que pregunteu molt, us agrada molt que us expliquin i teniu una empatia extrema. Vull dir que us hem aconseguit que sigueu una mica allò ambaixadors del vi. Sí, ho has aconseguit. Bueno, al final venem històries, no? I això som una mica intèrprets de lo que volen dir els viticultors, els etnòlegs. Hem de traduir aquesta informació, no? Jo crec que això és superimportant, no? És fer-li sortir una mica també de la zona de confort, no? On estan, on pensen que estan, i per mi la cosa més maca que hi ha és quan li fas veure a un client una cosa que ell ja sabia, però que lo ha descobert a partir d'una proposta teva, no? I això és una cosa super maca, no? Perquè ell ho té molt clar com és el seu vi, com és la seva empresa, però no té clar com traduir-lo a nivell gràfic, i això jo crec que és molt maco quan surt. És un exercici bonic. I en els casos que vosaltres heu etiquetat, una miqueta el procés, quin és el procés que seguiu a l'hora de dissenyar una etiqueta? Eduard, mateix? Sí, he fet el gest. Jo et diria, aquest procés una mica, tant amb una etiqueta com un altre projecte, és el fet d'investigar, de conèixer, de preguntar. O sigui, saber-ne gairebé tant, pretensiosament, com el client, no? De dir, hem de fer aquest projecte, intentar tocar-ho tot, o sigui, entendre què és aquest vi, entendre quin serà el públic al que va destinat, entendre els canals per al qual
doncs, es distribuirà, com ho vendrem, com podem sorprendre, què estem buscant, sobretot entendre-ho molt. I llavors, quan tot això ja ho tens, doncs, a partir d'aquí, llavors sí que, per entendre's, t'asseus i dius, com això ho podem arribar a vehicular perquè passi una mica el que ens estan demanant, no? El que estem fent. Us ha passat algun cop que hàgiu presentat alguna etiqueta i us l'hagin allò, ui, no ens agrada gens, i hàgiu de començar de zero, allò amb tota la vostra il·lusió. Us presentem la nostra etiqueta. Ui. Tot i així, jo crec que, no sé com fa l'Òscar i el Fabián, però sí que nosaltres, en el procés de treball, no és de cop i volta que un bon dia et presentes i dius, mira, tatxan, això és el que hem dissenyat, sinó que hi ha aquest procés una mica de parlar i de comentar-ho al client. I llavors, moltes vegades, el que presentes, tot i que pot arribar a ser una sorpresa, jo crec que és una cosa que ja ens esperem tots, saps? O sigui, hem dit A, B i C, i aquest A, B i C es tradueix en aquest resultat. Llavors, jo crec que com més avança, almenys en el nostre cas, és més complicat que et trobis en això. Això no vol dir que no passi, vull dir, per moltes mesures que prenguis. A veure, Òscar? De fet, o sigui, estic molt d'acord amb el que diu l'Eduard, però que, de fet, quasi que ho necessito, saps? És quasi una necessitat de potser part per part o punt per punt anar com fer una petita posada en comú per veure com anem. I com deia en la primera part, coneixem bé potser tot l'storytelling que hi ha darrere del que ens hi posem a dissenyar. No sé, és necessari, però alhora ho busco jo també que em passi. I tu, Fabián? Bueno, que a mi m'ha passat una vegada amb una ampolla d'oli que estàvem supercontents amb l'idea i el client es va quedar superfred, no? I clar, nosaltres anàvem a tota l'il·lusió i no connectes, no? Però bueno, això són coses que a vegades passen, però jo crec que també vam anar aprenent una mica i l'anàlisi és superimportant, no? Treballar amb gent especialistes en copies, amb gent que li dona una mica tot una història i vas molt més segur, no? Perquè al final has de traduir, no? Has de tenir molta informació, no? Per traduir i conèixer molt el client, al final ho coneixes més tu que ell mateix, no? I això està molt, bueno, m'agrada molt aquest procés, és interessant. Però sí que és veritat que passa, perdona, Patrícia, però sí que és veritat que passa a vegades que malgrat tu hagis, com deia l'Òscar, que hagis d'intentar participar en el client i portar-ho endavant, potser tu a vegades vols anar una mica més enllà o creus que es podria anar més enllà i a vegades, a veure, tu senzillament deixes anar alguna cosa, però és aquest client, aquest celler que està posant allí diners i que corre aquest risc. I llavors hi ha moltes vegades que tu proposes alguna cosa que hi ha un punt de risc. Que potser està volgut, aquest punt de risc, però potser el meu punt de risc, jo estic anant al 7 i el client potser és com, ostres, amb un 5 potser ja n'hi ha prou, saps? Llavors, doncs sí, en aquests casos és possible que et tirin la proposta enrere, no? Malgrat ho hagis parlat molt i ho hagis debatut i ho hagis consensuat, Jo és més conservador, jo crec. Abans que ja es queda poqueta estoneta, molt ràpidament, abans hem comentat les etiquetes que heu dissenyat vosaltres. Òscar, tu parlaves de l'última que havies treballat amb més que paraules, redissenyant tota l'etiqueta que tenien anterior i fent una cosa molt trencadora, realment i molt innovadora, en això felicitats. No sé si per aquí tens... Per aquí han anat sortint darrere nostra, els que esteu des de casa, han anat sortint les etiquetes que han anat dissenyant tant l'Òscar Medina com l'Eduardo a Tipus, com el Fabián Vázquez a Tolkien. Les heu anat veient. Aquí seria la de Fabián. Si a cas quan vagin sortint, anirem dient també del Fabián. Tu, Eduard, parlava... Quina és la pregunta? Les etiquetes que heu dissenyat, tu has tocat diferents denominacions d'origen, no? Sí. Quines heu dissenyat des de l'estudi? De DOs, perdona. O de cellers, sí. Bueno, n'hem fet diversos. Hem fet bastanta cosa per Montsant. Jo crec que a vegades també per proximitat i perquè al final acaba de ser un món bastant petitó que es coneix tothom, no? Però sí que hem fet alguns vins per Granada. No em preguntis per què vam venir a l'estudi, però bàsicament sí que ens hem mogut amb vins catalans. Molt bé. I vosaltres, Fabián?
Nosaltres ara estem fent un vi per Rússia, per un client rus que està fent el vi allà i que a partir de l'etiqueta de Koster Duo, que és un client rus que està produint aquí al Priorat, ens ha trucat aquesta persona i no coneixem, ni hem provat el vi, ni coneixem el lloc, ni res. Perquè no és català. A veure, Fabián, vi català. Torna. No, vi català, Penedès. Que estem a la setmana del vi català. Penedès i Priorat, però fora de Catalunya sol això. Del Penedès. Penedès i Priorat. Bueno, està bé que també tingueu experiència amb diferents denominacions d'origen. Això també és molt xulo perquè podeu veure diferents territoris i tastar diferents territoris. En aquest sentit, us felicito als tres perquè la veritat és que esteu fent molt bona feina, els cellers us necessiten. Vull dir que poseu una miqueta d'imatge en aquestes etiquetes perquè al final és el que dèiem, amb molts estudis que s'han fet, les etiquetes vosaltres ho sabreu, que és un motiu més de la decisió de compra per part del consumidor. Suposo que vosaltres, no sé si amb amics heu provat algun cop de fer algun joc de les etiquetes i d'ensenyar-los diferents etiquetes o que us hagin dit aquesta ens agrada molt, que us enviïn. Us passa? No, jo no. No? Sí, algunes stories cau algun dia. A mi, per exemple, és que nosaltres... que xula aquesta etiqueta, vull dir que és d'aquelles coses que realment els amics t'envien molt. I ara esteu entre mans amb algun projecte d'alguna etiqueta de vi? Esteu allò que abans... comentava abans, perdona, que ara que estem a la... Bueno, nosaltres estem a la setmana del vi novell. Pel celler Marroig hem fet el vi novell del celler Marroig, que portem ja, em sembla que són 10 o potser aquest és l'11. Quants fa, ja? Sí, hem fet, el 2010 vam fer la primera edició, i ara 2020, sí, 10 anys, són 10 anys. Xulíssima. I em sembla que el present... Enhorabona. Em sembla no, el present, sí, no, és molt xulo. De fet, és un dels caramelets que ens permetem. I el presenten aquest dimecres. Fan un tast online, em sembla que presenten tots els vi novells catalans i ells en particular fan un tast online. Sí, em sembla que vindrà la Meritxell Falgueres, provarà el vi novell i llavors la gent des de casa, si ha tingut temps d'anar a comprar el vi, farà un tast conjuntament amb ell. Doncs des d'aquí veurem aquesta etiqueta, o sigui, des d'aquí la Setmana del Vi Català a Televisió. Doncs ja ens hem d'anar acomiadant perquè ja s'acaba l'estoneta. Moltes gràcies a tots tres, Òscar, Eduard, Fabián. Gràcies no només per la tasca que feu dins del món del vi català, sinó per aquesta estoneta que ens heu dedicat, per conèixer-nos una miqueta més i per participar al joc del Jo Mai Mai. Algun dia us deixaré que me'l feu a mi, que en torneu a la jugada. I res, que seguiu fent moltes etiquetes i aconseguim que cada cop la gent vulgui comprar encara més vi català del que ja compra. I ho anem veient passos. Exacte, a veure si podem repercutir d'una forma bona en aquesta situació que estem també i millora tot plegat. Jo he obert una polleta. Faig un brindis per tots vosaltres. Tu estàs practicant amb l'exemple. Nosaltres perquè aquí no podem beure vi, que si no, ara quan arribi a casa faré també una copeta de vi en honor a vosaltres tres. Nosaltres podem, no? Un plaer. Un plaer. Doncs gràcies a tots els que també esteu a casa. Recordeu, amb una copa de vi es dissenya millor. Demà més, dimarts, el dedicarem al enoturisme. Farem una entrevista al David Font, director de l'Agència Catalana de Turisme, i al llarg de tot el dia farem converses, tertúlies, col·loquis, convidarem a elaboradors a parlar, a denominacions d'origen i al final de tot farem la secció del vi rock and roll i parlarem de llibres i vins. Us espero demà. Moltes gràcies a tots.